Hola, bon dia. Salutacions a tots i que tingueu un bon dia. En aquest primer vídeo referent al WhatsApp parlarem de 6 coses concretament, però teniu en compte que el sistema operatiu és Android, per tant no serveix igualment pel que tingui el sistema operatiu iOS d'Apple. I teniu en compte també que segons la marca i el model que tingueu del vostre smartphone, del vostre mòbil, és possible que hi hagi unes petites diferències. En aquest cas, les imatges són la majoria del Samsung Galaxy S9. Començarem a continuació amb el que trobarem en aquest vídeo. Tal com podeu veure, tenim 6 apartats. El primer apartat, que és la definició de WhatsApp, que tothom ja coneixem almenys per damunt, la podem trobar a Wikipedia. Teniu en compte que tot el rotllo que us poso en aquesta pàgina és de Wikipedia. En pocs segons us diré el que és, però si ho voleu llegir podeu pausar el vostre vídeo i llegir concretament el que és, o buscar-ho a Wikipedia. Seguidament parlarem d'una opció de l'escriptura per dictat, és a dir, en lloc d'escriure amb el teclat, dictarem el que volem escriure. El tercer és canviar el tipus de lletra. En algun cas volem posar un tipus de lletra amb èmfasi, com negreta o cursiva, i així sabrem com fer-ho. També tindrem un quart apartat en què us dona la informació d'arribada de les imatges, dels missatges als membres dels grups. I després, finalment, parlarem de compartir la ubicació i compartir els contactes. Aquesta és la definició de WhatsApp, una aplicació de missatgeria instantània que permet crear grups i enviar-se mútuament imatges, vídeos, enregistrament de vídeos i també fer videoconferències. Pauseu en aquest moment el vostre vídeo i podreu llegir la descripció o busqueu-la a la web de Wikipedia. A continuació començarem ja a parlar de l'escriptura per dictat. Penseu una cosa, que a vegades el mòbil, quan surt el teclat, és una mica engorrós perquè són tecles molt petites i el que ens interessa és anar ràpid. Fixeu-vos bé que hi ha una solució molt fàcil, és fer sortir el micròfon del teclat apretant normalment la segona tecla de baix, quan no està a la vista, apretant-la durant uns segons. També segons el model ens sortirà el teclat a la part de dalt. Una vegada hem fet sortir el teclat, podem veure que ha desaparegut tot el teclat i ens apareix un micròfon i amb aquest micròfon que està de color verd només ens diu prova de dir alguna cosa. Quan hem començat a parlar i per exemple diem hola en aquest cas, podem aturar el nostre missatge prement aquest botó. S'atura, ens ho pensem i tornem a tocar per continuar. Una vegada hem escrit aquí el missatge, només ens cal agafar i prémer el botó d'enviar per enviar el missatge que nosaltres hem escrit amb el dictat. A continuació podem veure que una vegada ho hem enviat s'ha posat en blanc el botó del micròfon perquè està esperant l'acció de tocar per parlar
i començarem a tindre el verd per tornar a fer un missatge nou. Fent el missatge nou, la següent cosa serà enviar-lo també. A continuació veurem un altre apartat que és el tipus de lletra. En el nostre WhatsApp avui tenim en compte que sempre escrivim igual, màxim podem fer maiúscules i minúscules, però amb una versió s'ha pogut fer que indicant algunes senyals, algunes tecles diferents, podem fer que el text sigui en negreta, sigui en cursiva, sigui una paraula ratllada o sigui un canvi de tipus a monotipus, és a dir, té un espaiat més gran. Fixeu-vos que les senyals per a la negreta és l'asterisc davant i al darrere de la paraula o grup de paraules que volem fer. La cursiva és un guionet baix, la paraula ratllada, tal com aquí apareix, és aquesta senyal que la trobarem als iconos, i el canvi de tipus són aquestes 3 cometes. Però amb una versió nova del WhatsApp ja tenim això solucionat. Depèn de quina versió tingueu. Fixeu-vos que hem enganxat una paraula, l'hem senyalitzat i ens surt aquest menú. D'aquest menú, els 3 puntets que hi ha a la dreta, ens sortirà un altre menú on podrem buscar la paraula negreta, cursiva, ratllat o monoespai i posar-ho de la manera que vulguem. Igualment podem fer combinacions de format, és a dir, cursiva negreta, monoespai, etc. Passem a un altre tema. Informació dels grups. Ens trobem a vegades que hem enviat un missatge o bé una imatge i només amb les ratlletes que apareixen de color gris o de color blau a la part de baix no sabem si l'han rebut tots, perquè no es posarà blava fins que no ho hagin rebut tots. Per tant, per poder averiguar si una imatge o un missatge l'han pogut rebre tots i veure tots, només hem de tocar el missatge o la imatge que nosaltres volem. De la manera següent ens quedarà marcat. Fixeu-vos aquí que ha quedat marcat aquesta imatge i aquest missatge, i a continuació, si mirem la informació dels grups que ens ha sortit aquí, veurem que un l'ha vist i l'altre l'ha rebut però encara no l'ha vist. Aquesta és la informació que tenim de la recepció dels grups. A continuació anirem a compartir directament des del WhatsApp. Utilitzarem per compartir el clip que ens apareix a la barra de missatges. Una vegada s'ha apretat el clip, ens sortiran aquestes 6 opcions. És a dir, podem compartir un document, podem compartir una foto que en aquell moment farem, una foto que tenim a la galeria, un àudio, una ubicació o un contacte. Una vegada hem fet això, només cal tocar, ens centrarem, millor dit, amb la ubicació. La ubicació, en el cas de nosaltres voler-la explicar, voler-la dir a una altra persona, ens és molt útil quan estiguem amb un grup de persones, amb una manifestació, i la persona que ha de saber on estem no coneix la ciutat o bé no coneix on estem. Li diem exactament quina és la nostra ubicació, la fem per 15 minuts, mitja hora, una hora, i li podem dir on és. D'aquesta manera, ara podem veure com em surt. És a dir, aquí ens surt
la nostra ubicació, que és aquesta, i li podem dir que la podem compartir amb temps actual. La precisió aquesta és segons el punt o GPS que tinguem. Al moment de compartir-la podem indicar que la compartim en directe 15 minuts, 1 hora o durant 8 hores. Depèn del temps que estiguem al mateix lloc. I la persona que ho ha rebut rebrà allí on estem nosaltres i la zona que tinguem. A més, li podem dir exactament on estem. Una vegada ha rebut la zona i tot això, la persona aquella tindrà unes indicacions més bones per poder vindre i acudir a la nostra convocatòria, a la nostra llista. També podem compartir els nostres contactes. Tenim en compte que en el moment en què volem compartir un contacte, ho podem fer directament des del WhatsApp o directament dels contactes. Del WhatsApp, en lloc d'apretar ubicació, apretarem un contacte i ens anirà a la llista de contactes, marcarem el contacte que nosaltres volem compartir i ens sortirà aquí una imatge del contacte. Aquí, amb la imatge, amb el WhatsApp, compartirem tota la fitxa del contacte, però tenim l'opció de compartir un contacte directament des dels contactes. Aleshores ho hem de treballar d'una altra manera. Una vegada ens ha posat a la llista de contactes, els 3 punts ens indicaran si un contacte que hem senyalitzat el podem compartir. Ens surt la paraula compartir i al moment de compartir-lo ens surt la fitxa. El compartim i ens dirà si volem compartir-lo amb un fitxer que seria molt semblant al que hem enviat per WhatsApp o per text. Si el volem enviar per text hi ha unes avantatges. Ens dirà com el volem compartir. Haurem de assenyalar el WhatsApp, marcar a la persona de la nostra llista de contactes de WhatsApp que volem compartir i ens sortirà exactament un text on indiqui precisament totes les dades d'aquella fitxa. Però, com que això encara no ho hem enviat, tenim l'oportunitat de poder esborrar dades que nosaltres no vulguem posar o bé d'incloure'n unes que nosaltres li podem dir en aquell moment. A continuació, quan ja està tot fet, només cal apretar el botó d'enviar i així ho tindrem enviat i li direm el contacte. Com podeu veure aquí, he afegit més coses al contacte que teníem. I tenim en compte que aquest vídeo ja n'hi ha prou i tenim tot. Fins aviat, ens podem tornar a veure amb un segon vídeo. Això és tot per avui. Gràcies.